el dia abans que cobreixin el projecte multidisciplinar artístic al Somni, amb el sopar i els 12 començals a taula, els periodistes internacionals han estat rebuts a l'Ajuntament. Els han donat la benvinguda el director de Comunicació i Atenció Ciutadana Marc Puig, així com els creadors i productors de la iniciativa, l'artista audiovisual Francesc Aleu, el cuiner Joan Roca i el president de Mediapro Jaume Roures. Sens dubte, el seguiment informatiu contribuirà una vegada més a estendre la marca de la capital catalana arreu del món doncs el nostre objectiu és eh, fer coses que projectin la imatge de Barcelona com el que és, no? com una ciutat eh, creativa, una ciutat que inspira, una ciutat que, que aposta per ser, per ser punta de llança, per ser innovadora i per fer coses que també lliguin, eh, que, que aportin valor cultural, que aportin valor artístic i també un valor econòmic. No puc esperar, tinc moltes ganes de veure com ho faran, perquè ho han portat al límit. Vull veure com reaccionen els convidats, què diuen, perquè quan un està sopant amb amics, parla amb els altres, i això no és un sopar qualsevol, vull saber què diran. What say? Els set periodistes de l'àmbit de l'art i les noves tendències provenen dels Estats Units, Alemanya o la Xina. Seguiran de ben a prop la creació del somni que s'exportarà a diversos països del món en els propers temps.